Des d'aquest dijous al matí, el pont del Passeig ha recuperat els dos carrils en sentit oest, és a dir, cap al centre de la ciutat, però manté un de sol en sentit est. Les obres que l'Hospital Universitari Mutuà Terrassa realitza en el Servei d'Urgències i Consultes Externes han comportat en els darrers mesos canvis de senyalització i d'ocupació d'aquesta via que suporta un elevat flux de trànsit. D'altra banda, aquesta setmana s'han iniciat els treballs de reurbanització del carrer del Castell, que duraran 3 mesos en diferents fases i que s'emmarquen també en el projecte d'ampliació del Servei d'Urgències. Quan finalitzin les obres d'aquest carrer, serà una plataforma única sense distinció de vorera i calçada. L'entrada d'urgències que hi havia per a la població desapareix. Serà substituïda per una petita edificació que acollirà les escales i l'ascensor que donarà accés directe al servei.